Bona tarda a tothom, regidora, ponents, estudiants, famílies, docents, públic en general, benvingudes i benvinguts. Ens fa una especial il·lusió donar-vos la benvinguda en aquest acte amb el qual volem donar el tret de sortida a la 7a edició del Premi de Recerca Salvador Dalí. Un guardó que vol apropar el geni a l'alumnat de batxillerat de tot Catalunya i demostrar que Dalí no només és història, sinó és inspiració viva. Així ens ho van proposar fa uns anys des d'Amics dels Museus Dalí amb la col·laboració dels serveis educatius de l'Alt Empordà i de la Fundació Gala Salvador Dalí. Sovint pensem en Dalí com el pintor, el creador d'imatges icòniques i oníriques i un personatge de bigoti inconfusible. Però Dalí va ser molt més. Va ser escriptor, pensador i sobretot un curiós incansable. Es relacionava amb científics, literats, músics i filòsofs. Observava el món amb una barreja d'art i de ciència que el feia únic. Us convidem, per exemple, a repassar el nostre canal de YouTube i descobrir la relació que tenia el geni amb el món del futbol, de l'automòbil, del cinema, de la religió o, per exemple, el seu compromís amb el medi ambient. De fet, ell va tenir un paper important en la protecció del Cap de Creus. Com deia Dalí, la pintura només és una part infinitament minúscula de la meva personalitat. Per això esperem que aquest acte us desperti l'interès i que, a partir de la vostra curiositat, sigueu capaços de seguir un fil i descobrir fins a on us porta. I com pensem que la millor manera d'entendre què és un treball de recerca és amb un bon exemple, avui també volem compartir l'experiència de la darrera guanyadora del Premi Dalí, Laia Guillaume, estudiant en aquell moment de l'Institut Ramon Muntaner de Figueres i actualment alumne de Filologia Clàssica a la Universitat de Barcelona. Al seu costat, en Joan Manel Soldevilla, catedràtic i professor de Llengua i Literatura Espanyola al mateix centre, que avui substitueix la tutora de la Laia, l'Àngela Castanyo, que per motius personals no pot acompanyar-nos. Abans de donar-los pas, permeteu-me dir-vos una cosa molt simple. Atreviu-vos a ser curiosos. Volem que el premi sigui una invitació a mirar el món amb amplitud, a unir imaginació i rigor, a crear pont entre disciplines. Estem segurs que entre vosaltres hi ha mirades capaces de sorprendre'ns. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos i molt especialment a la Laia i a en Joan Manuel. Després de la seva intervenció tancarà aquest acte la regidora d'Educació de Figueres, l'Anna Morillas. Gràcies. Bé, abans que res, moltes gràcies als amics del Museu Dalí per organitzar aquest acte, al Cercle Esport per acollir-nos i a tots els assistents, on hi ha amics, coneguts, alumnes i exalumnes. Els alumnes es sorprenen de veure'm aquí perquè jo no els he dit que avui actuaria, no? Però és que qui havia de venir era la professora Àngela Castanyo i per motius personals i de salut no ha pogut assistir, jo faig de suplent. Jo sóc aquí al Pla B, però un Pla B de qualitat, això ho sabem, no, Laia? Molt bé, doncs, abans que res aquí tenim la Laia. Potser el que més escau és presentar-la, ho ha dit molt bé en Carles, ella fins fa pocs mesos, setmanes gairebé podríem dir, era alumne del Muntaner, com alguns dels assistents, veritat, i va fer un treball de recerca. Va fer un treball de recerca que va començar l'any 24, és a dir, el 23, potser, no? 23, 20... Bueno, és a dir, va començar quan feia primer de batxillerat, el mes d'octubre, novembre, que toca el treball de recerca, no? Jo li aniré fent preguntes perquè ella parli, perquè el que jo puc dir, ja m'heu sentit molts de vosaltres, però crec que el que ella pot dir és especialment interessant, no? Com veies el treball de recerca abans de decidir que faries el treball de recerca i sobre el tema de Juan Núñez? D'entrada, què et semblava això del treball de recerca? Se'm sent? Sí, no? Perfectament. Crec que la paraula treball de recerca se'ns troba molt lluny i és com molt difícil trobar un tema perquè se'ns passen moltes idees però dius, ostres, això ja ho ha fet algú, això ja ho ha fet un altre i dius, vull ser original, vull ser una persona que tothom digui aquest nom i digui, ostres, aquesta persona ha fet tal, no sé quants. I
I bueno, em va costar molt trobar un tema que m'agradés, perquè vaig passar per moltes idees i no va ser per en Joan Manel Soldevilla que no vaig trobar aquest tema. O sigui, gràcies a ell he trobat aquest tema i crec que t'has d'inspirar bastant en el que t'agrada. I si t'apassiona el tema, ja pots... com ho explico? Si t'agrada el tema, pots fer moltes coses, però si no t'apassiona realment, crec que no podràs realitzar gaire cosa. Aquí has dit una cosa realment interessant, no? Que t'apassioni el tema. De fet, quan fas el treball de recerca tens una oportunitat única i és l'oportunitat de crear la teva assignatura. És a dir, normalment les assignatures sempre venen marcades per un temari, però aquí el temari te'l fas tu. Tu busques allò que t'interessa, busques aquell element que et pot engrescar i és molt interessant que sigui un tema que t'apassioni, perquè doncs ja entrarem al treball, però et va donar feina el treball de recerca. Li vas dedicar moltes hores, sí? Bastantes, perquè no hi havia res d'informació d'en Juan Núñez, que és de qui parlo en aquest TDR, que era buscar per Google Juan Núñez i no em sortia res, només em sortia Juan Núñez, professor de Salvador Dalí. Però clar, no me quedaré dient això, o sigui, m'haig d'endinsar bastant en aquesta figura, ja que és molt desconeguda. Llavors, crec que això és molt important i és el més interessant d'un treball de recerca, endinsar-se en aquesta persona o en aquest tema que et vols especialitzar. Has dit també una cosa molt interessant. Vas a Google i busques, no és el que fem tots, no? Vull dir, quan tens una primera intuïció d'alguna cosa, que hi ha a la xarxa, no?, al voltant de Juan Núñez, i tu et trobes que al voltant de Juan Núñez no hi ha gaire cosa. És a dir, hi ha una referència, sí, el que va ser mestre, professor de Salvador Dalí, però, i mestre decisiu en la trajectòria de Salvador Dalí, però del personatge, home, artista Juan Núñez et trobes amb poca informació. Aquesta potser és un primer ensenyament, no?, que no tot es troba a internet. Això va ser, no sé si una sorpresa, però suposo que va ser important, no?, aquesta descoberta. A partir d'això, com comences a teixir el treball? És a dir, tu dius, faré Juan Núñez, potser perquè havien fet alguna xerrada a l'institut o el que sigui. Ostres, però allò és molt gros i no tens molta informació. Com vas començar a garballar per trobar informació? Què vas començar a fer? La gent que ha anat a l'Institut Ramon Muntaner i ha pujat i baixat per unes escales ben famoses que diu docents il·lustres, hi ha una foto i una petita descripció de biografia de qui era aquest senyor. Llavors, això va despertar com el meu interès, perquè que no hi hagi informació me deixa ser com original, me deixa ser jo mateixa buscant. Llavors, el fet de veure també que era de Màlaga, vaig buscar una mica a l'Ajuntament d'Estepona, que és d'on va néixer ell. Llavors vaig contactar amb aquest ajuntament i em va contestar, o sigui que gràcies a ells també vaig tenir una mica la partida de naixement d'ell i a partir d'això també vaig començar a investigar molt més la seva família, la seva història i també vaig trobar com una petita biografia que va fer l'Ajuntament d'Estepona que deia una mica la seva trajectòria artística, o sigui que vaig poder també buscar a la Universitat de Belles Arts de Madrid, de San Fernando, que vaig contactar amb ells també, em va donar informació bastant important i crec que també és molt important no tenir por a contactar amb gent de bastant lluny, perquè el no ja el tens, però si no t'imposes com aquestes barreres no podràs aconseguir el que tu vols. Cal una mica de valentia, no?, a l'hora de fer aquestes coses i una mica de llançar-te, no?, de dir, a veure, vaig a demanar informació, doncs aquest senyor va néixer a Estepona, a veure si a Estepona, Màlaga, saben alguna cosa. I aquest senyor va estudiar a la Real Academia de Bellas Artes de San Fernando a Madrid, envio un correu a veure si em contesten. Has consultat molts arxius, en general t'han tractat bé? T'has trobat que hi havia una resposta relativament ràpida i t'ajudaven? Sí, no? Sí, la veritat és que sí, tot i que també cal recalcar que a la Real Acadèmia de Belles Arts em van fer pagar una mica per les fotocòpies dels documents, però ho agraeixo bastant perquè si no, no hagués arribat aquí.
Vas contactar arxius públics, no? O si més no d'institucions, l'Ajuntament d'Estepona, vas anar també a l'arxiu de la Real Acadèmia de Belles Arts de Sant Fernando, també de proximitat, no? També de per aquí Figueres. També vaig anar aquí a l'arxiu de Figueres, que també va tenir informació d'ell, també a l'arxiu del Ramon Muntaner, que tenia llibres sobre la seva trajectòria professional al centre, i també la biblioteca tenia alguns llibres com el de la Mariona Seguranyes o també hi havia com un catàleg del Museu de l'Empordà que van fer com una mena d'exposició de pintors que incloïa en Juan Núñez. Llavors, a partir d'aquests també vaig poder realitzar el TDR. Clar, tu vas recollint molta informació, no? I l'has de començar a ordenar. Com la ordenes? Perquè, clar, això passa quan fas una recerca, que vas tibant d'un fil i allò vas descapdallant molts nuclis d'informació i al final has de dir, parem màquines una mica i ordenem-ho. Com va ser aquesta tasca d'ordenar tot el material? Molt difícil. Ja. Primer de tot, realitzar l'índex, les parts que vols parlar. O sigui, si no saps què vols parlar, ho portes molt malament. Llavors, un cop realitzat l'índex i saber cada cosa que volia fer, me llegeixo els documents, subratllo el més important i ho vaig dividint per sectors que vull parlar. Llavors, així ho vaig anar com seleccionant una mica el que volia dir. Has dit una tècnica que pot ser molt útil, no?, als teus companys, no?, aquesta idea de fer un índex que suposo que anaves reajustant també, no?, a mesura que anaves trobant informació i tot això, no? Era un procés que anava totalment en creixement, no?, i que es anava adaptant a tot el que feies. En el teu marc teòric del treball, perquè com sabeu el treball de recerca té un marc teòric i una part pràctica, fas seccions molt clares, no? Primer vols fer una biografia del senyor Juan Núñez, no? Aquí vas trobar bona informació a través d'aquestes fonts, no? Una vida curiosa, no? Fins i tot té alguna història així romàntica. Una història bastant. Això va ser interessant, no?, aquesta part més humana del personatge. I després passes ja a la seva dimensió de professor, que és professor del Muntaner, bàsicament, que en aquella època no es deia Muntaner, però de l'Institut de Figueres. Després professor se'n va de Figueres per unes raons determinades i se'n va, crec que és a Sant Sebastià. Vas trobar bona documentació de tots aquests elements o com anaves trobant totes aquestes dades? En aquest apartat que parlava més de la seva part més professional, la seva vessant artística, així com per dir-ho, sobretot a l'arxiu del Ramon Muntaner, vaig accedir en ell i també a l'arxiu, no sé si és el municipal o el comarcal, vaig trobar també que va ser director d'una altra escola. Escola Municipal de Dibuix. L'Escola Municipal de Dibuix aquí a Figueres, juntament amb Sebastià Escapa, i va tenir també d'alumnes en Dalí, en Maria Baig, en Ramon Reig. Sí, en Ramon Reig també. I pues... No, aquest és un altre apartat que després treballes. És a dir, un cop vas una mica biografia, professor, trajectòria artística, subratlles molt aquesta dimensió seva de professor de figures rellevants de la pintura de l'escola empordanesa, no? Alguns d'àmbit com més local, que podrien ser en Ramon Reig o en Maria Baig, però sobretot potser el més rellevant és aquesta tasca de professor d'en Salvador Dalí, no? Van tenir una relació especial, no?, Dalí i Juan Núñez. Com la valores, aquesta relació? Com va ser? Crec que Juan Núñez va ser molt important per Dalí perquè des del meu punt de vista potser algú m'ho contradiu, però per mi, gràcies a Juan Núñez, Dalí és qui és. Llavors, jo crec que si no hagués existit Juan Núñez no hagués existit Dalí, perquè gràcies a Núñez Dalí va poder dedicar-se al que ell volia. Va ser ell qui va parlar amb el seu pare, amb el pare d'en Dalí, per dir-li: ostres, escolta, el teu fill té molt de potencial amb l'art, pinta molt bé, llavors dona-li aquesta oportunitat de dedicar-se al que ell vol i no al que tu vols. Llavors ho veig així. En el marc teòric del teu treball fas aquest recorregut que és una veritable recerca, perquè a vegades hi ha marcs teòrics que són més mecànics, no?, de buscar algunes coses, potser legislació o coses d'aquestes més precises o temes de principis científics que són més
no direm de retallar i enganxar, però sí, és més. Però la teva ja va ser, el marc teòric ja va ser una recerca, no et venia donat, sinó que vas haver de buscar la informació, no? Fins i tot en aquesta part et vas permetre analitzar algunes obres de Juan Núñez, perquè clar, no cal oblidar que Juan Núñez era un excel·lent professor, i d'això en parlarem també, però també era un excel·lent artista, no? I analitzes algunes obres de Juan Núñez. Com va anar això de buscar les obres, analitzar-les? Vale, jo exactament no tenia la idea d'analitzar les seves obres, però va ser justament durant l'entrevista a la Mariona Seguranyes, que és la regidora de Cultura d'aquí de Figueres, que em va dir, em va donar un contacte d'un familiar bastant una mica llunyà, en Juan Núñez, però que tenia algunes obres seves. Llavors vaig dir, ostres, que guai, vaig a contactar-lo, vaig a parlar amb ell, i vaig anar a parlar amb ell i em va dir encantat, jo t'envio fotos, que justament els quadres estan a València, llavors jo no vaig poder veure'ls en persona, tot i que m'hagués agradat. I m'ha enviat les fotos i vaig anar analitzant una mica seguint l'Edwin Panofsky, no? Que no m'equivoqui amb el cognom, amb el seu mètode. Llavors va ser molt divertit, no és una cosa que jo me veia fent, però vaig divertint analitzant, la veritat. I hi ha quadres que no s'havien vist mai, llavors es poden veure per primer cop i bueno. Clar, perquè és a dir, normalment els quadres pensem que estan als museus, com correspon, però també sovint l'obra d'un artista està a col·leccions privades i tu vas tenir l'opció d'accedir a aquestes col·leccions privades i veure un Juan Núñez que no s'havia vist mai o no s'havia pràcticament mai vist en exposicions ni en museus, i això va ser, si no una descoberta, però sí que va ser com un regalet per tu, que vas poder veure un Núñez que no coneixíem. Per tant, trobo que és molt interessant això que ens expliques, perquè veiem com la part teòrica era ja molt pràctica, és a dir, era un treball de recerca, d'anàlisi, de moure't, de capbussar-te en els arxius, de fer entrevistes, de contactar amb gent. Vull dir que quan deia al principi que li va dedicar moltes hores, ja veiem que van ser moltes hores, no? I per això una mica el que deia la Laia, que ha de ser tota la feina es feixuga sempre, però si és una feina que t'engresca i t'entusiasma, doncs és més plaent. I sempre és pesada, perquè hi ha un moment que ho has de picar, has de redactar. Redactar, això com ho vas fer? Perquè també és un altre moment dels complicats, no? Dir, tinc totes les idees, tinc l'índex, tinc la informació i m'hi poso a redactar. Com va ser aquest moment? No sabria ni què contestar-te, la veritat. Jo crec que ja amb la informació en paper, així a malla, és que no sé ni com ho vaig fer, o sigui, vaig començar a redactar, vaig començar com a ser lliure i si m'equivocava ho borrava i ho tornava a escriure, però res més, és que la veritat és que no sé què contestar-te amb el tema de redacció. M'estàs dient una gran cosa, és a dir, és en la redacció que et van sortint les idees i les vas ordenant. Clar, escrivint, és a dir, hi ha moltes maneres de treballar i de fer recerca, però és veritat que a vegades quan tens ja unes idees clau, posa't a redactar, comença a donar-li, a teixir un discurs, que et sortiran coses noves, que algunes les hauràs de rectificar, que perquè has dit això al final hauràs de corregir una cosa que has dit al principi, però en aquesta dinàmica, com tens ja uns bons fonaments, en el teu cas perquè ja havies fet molt bona recerca, amb tots aquests elements que havies anat trobant, ja podies començar a donar-li una forma i que sortissin les idees d'una manera ordenada, sòlida i fins i tot dient coses noves i valentes, com aquesta que dius, Dalí no seria Dalí si no hagués tingut a Juan Núñez. Per què era un professor especial, Juan Núñez? Què tenia dins de les seves dinàmiques pedagògiques? Jo crec que Juan Núñez animava bastant els seus alumnes a expressar el que sentien i es mostra bastant en els quadres que feien a classe o a l'aire lliure que utilitzaven al plener, que anaven a Vilabertran a pintar. Justament aquesta foto que veieu aquí de Juan Núñez és a Vilabertran pintant. I hi ha altres quadres d'en Maria Baig també que estan a l'aire lliure a Vilabertran, també Dalí en té.
i jo crec que els animava bastant. Sobretot deia una frase bastant maca que a mi m'agrada molt i que normalment, jo la vaig posar al principi del treball de recerca, que això també agrada molt, una petita frase una cita, sí, una cita del que diu l'autor o un altre autor, que és que aquí hi ha un artista, deia això molt. Llavors jo crec que aquesta frase també inspira bastant els alumnes a fer-ho. Perquè, és a dir, quan comentes que ell anava a plein air, és a dir, avui ens pot semblar normal això de fer excursions amb els alumnes, però l'any 1917, 1918, 1919 no era tan freqüent. I a més, no només fer una excursió, sinó anar a fer una activitat a l'aire lliure, no de natura, sinó de pintura, això hauria ser com revolucionari en aquell moment, i ell ho aplicava amb els seus alumnes, no? I per tant els donava una formació no només sòlida, sinó que els oferia dinàmiques de treball que eren molt engrescadores i que això realment ajudaven a potenciar les aptituds artístiques de tots ells. No? Tens el marc teòric. Algú de vosaltres direu, home, ja tenia fet el treball. No, perquè hi havia més, no? Perquè tu llavors vas dir, bé, vaig a fer un treball de camp concret que seran un seguit d'entrevistes. No? L'entrevista té sentit en un treball de recerca si aporta coses a la recerca, perquè a vegades hi ha entrevistes que dius, bueno, faré una entrevista com per fer bulto, com si no era el teu cas. No? Les entrevistes tenien una funció molt clara. A qui vas entrevistar? Com va anar tot aquest procés? Vaig ensenyar imatges, que crec que les imatges també parlen per si soles. Pots explicar una miqueta, tot això? Sí. Vaig entrevistar a 5 persones, que jo crec que era bastant important parlar amb elles perquè tenien bastanta informació. Primer vaig entrevistar en Joan Manuel Soldevia, el vaig entrevistar perquè va realitzar allò de l'escala dels docents il·lustres, llavors tenia també informació d'ell. Després també a l'Alicia Vinyes, que... La tenim allà a dalt, a l'esquerra. És dreta o esquerra? És que ara ja no sé com ho veieu vosaltres. Allà dalt, sí. Perfecte. És que no sé com es diu ara, ja no sé la paraula, però bueno, va com organitzar també... Comissariar, potser. Sí, va comissariar l'exposició que hi havia en Juan Núñez i em va portar bastanta informació perquè a més va parlar amb la dona de Juan Núñez i li va ensenyar fotos i li va donar molta informació d'ell. Llavors aquesta informació me la va donar a mi. Llavors també una part de la biografia d'en Núñez va ser gràcies a ella. Me va explicar una mica la història d'amor d'en Núñez amb una italiana i després amb l'última dona que va tenir. Després la Teresa Miquel, que treballa al Museu de l'Empordà, que va fer la seva tesi de la Universitat de Juan Núñez, llavors també sabia bastant d'ell. En Maria Baig, que és el fill d'en Maria Baig i Minovis, que és un exalumne d'en Juan Núñez, que me va dir moltes anècdotes de classe, me va dir que en Dalí era una mica com escandalosa classe, que feia com moltes bromes o jugava bastant amb els seus companys. D'aquests en tenies a classe tu també ara, no? Sí, també. I en segueixo tenint una mica. I me va ensenyar bastants quadres del seu pare i també d'alguns que va fer durant l'escola municipal de dibuix, que hi havia en Núñez de professor i de director. I la Mariona Seguranyes també, com he esmentat, la regidora de Cultura, que és qui em va donar el contacte de qui em va donar les obres, de qui me les va enviar. Llavors jo crec que aquestes 5 persones han aportat bastant al meu treball de recerca. T'han ajudat a conèixer més a fons les diverses facetes d'en Juan Núñez. Has passat abans una postal, una diapositiva, que era relativa a la premsa. També has consultat premsa, és a dir, no només has consultat bibliografia a biblioteques, sinó també premsa. Per què era interessant la premsa? Home, aviam, a l'època en què estava visquent en Núñez no hi havia res digital, llavors només hi havia premsa i parlaven bastant d'en Dalí i quan deien alguna cosa de Dalí deia Juan Núñez, llavors era bastant important també, però vaig aconseguir aquesta premsa gràcies a
ostres, un senyor que treballava a La Vanguardia, que Senyor Playà, en Josep Playà. en Josep Playà, i pues, me va donar aquesta informació i aquesta premsa. De l'època que parlava de Dalí i Sí. la seva relació amb Núñez. I també a la diapositiva anterior hi havia molta informació de llibres que has consultat, no? Sí. Bueno, també vaig poder realitzar les preguntes de les entrevistes llegint-me els llibres. No m'hagués llegit els llibres, no hagués sabut què preguntar. Llavors, també és molt important llegir. Sí. Si no llegiu no trobareu res, perquè no és gaire senzill anar al xat GPT i buscar, sincerament. Perquè a vegades no és veredicte el que diu. No. Llavors... I a més, en el cas de Juan Núñez, poc t'hagués dit. Perquè sí, no jo hi ha... vaig buscar tot. Tu vas vaig buscar ¿quién es Juan Núñez? Me deia, Juan Núñez és un jugador de bàsquet. I jo, vale, aviam. Potser de jove, vés a saber. Sí, potser. No. És veritat que de vegades quan esculls un tema tan específic, coses més generals sí que evidentment et pot ajudar, no? El xat GPT, vull dir que no és que estigui malament consultar-lo, però és veritat que, primer, la informació no sempre és fiable, l'has de contrastar, i després, si l'assumpte és més específic, doncs és molt difícil que et pugui aportar informació veraç o que et pugui ser útil, no? Vull dir que en aquest sentit, internet ha estat útil per moltes coses, però el gruix ha sigut arxius, biblioteques, lectura, entrevistes, vull dir que ha estat molt el sistema, diríem, antic de fer una recerca, no? És a dir, has hagut de fer una feina molt, diríem, no digitalitzada, sinó molt analògica, no? D'aquesta manera. Acabes el treball i el presentes. Com va anar això de tancar el treball? Els últims dies deurien ser bastant frenètics, no? O recordes que ja el tenies tancat de molt abans? Aviam, jo recordo haver acabat el treball de recerca i dir, ostres, l'hagués fet més, o sigui, hagués durat molt més temps fent el treball de recerca. Llavors, aquest sentiment l'has de tenir si t'ha agradat fer-lo. Si dius, per fi ja l'he acabat, és que no t'ha agradat gaire fer-lo. Aviam, potser sí, però des del meu punt de vista no. I sobretot, jo encara estic continuant una mica el treball de recerca. Aviam, estic fent aquesta presentació que no m'imaginava que ho anava a fer. Després vaig fer el bateig de l'aula de dibuix del meu centre, a l'Institut Ramon Muntaner, que ara es diu Aula Juan Núñez, que després ensenyem unes miques fotos. I altres coses que vull fer, però que ja es veuran. Molt bé. Ensenya'ns això de l'aula Juan Núñez, que ens deies. Són les institucions a les que vas consultar, diverses, Aquests són un dels 3 quadres que més m'agraden d'en Juan Núñez. Llavors... Què va passar amb això de l'aula? Jo vaig dir que volia fer alguna cosa. Jo veia moltes coses de molts professors. Veia Alexandre Deulofeu i dic, ostres, en Deulofeu hauria d'estar aquí. Millor un professor que hagi estat aquí i siguent de professor. I dic, vull fer alguna cosa amb en Núñez, aviam què pot ser. I li comento a la meva tutora, perquè també comunicar-se amb la tutora és molt important. Si no hi ha comunicació, ho sento, però no serà gaire factible la bona nota. Llavors vaig comentar-li i dic, ostres, Àngela, anem a fer alguna cosa guai, anem a posar alguna cosa en valor, que tothom digui, ostres, en Juan Núñez era un pintor fantàstic i tal. I dic, i l'aula de dibuix, per què no? Llavors vaig parlar amb l'equip directiu de l'Institut Ramon Muntaner i els hi vaig fer una instància, els hi vaig donar i me la van acceptar. Llavors va ser com el 15 de novembre del 2024, em sembla, que vaig baixar i vaig veure l'aula de dibuix dient Aula Juan Núñez. Amb aquesta placa que hi ha. Sí, amb aquesta placa d'informació. Llavors, els alumnes que estan aquí de l'Institut Ramon Muntaner, si voleu passar i si no ho heu vist mai i heu passat i heu dit, ostres, això què és? Doncs ja sabeu què és part del meu treball de recerca i us animo que si també voleu posar en valor a una figura, que ho feu una instància a qualsevol lloc. De fet, a l'institut hi ha algunes aules que tenen nom,
Einstein, que no va ser professor del Muntaner, tot s'ha de dir, podria haver estat, però no. Però sí que va ser una iniciativa molt maca, no?, de batejar l'aula de dibuix amb el nom de Juan Núñez, i va ser una proposta molt ben acceptada per l'equip directiu, que van encarregar aquesta placa explicativa, perquè fins i tot jo alguna vegada he sentit ja algun alumne que diu i on és l'examen? No sé què diuen, a l'aula Núñez. Ja no és l'aula de dibuix, sinó que molt ràpidament ja està canviant el seu nom i ja està sent assumit pels alumnes com l'aula Juan Núñez, de tal manera que d'aquesta manera doncs, hi haurà cada any 500 alumnes, 500 persones que recordaran el nom de Juan Núñez. Espero que no facin molts exàmens allà, perquè potser tindran llavors un mal record. Exacte. Però és una manera de donar-li una perdurabilitat, no?, a l'empremta i a la feina de Juan Núñez. Parlaves de la tutora, l'Àngela Castaño. Ha estat imprescindible, no?, el que deies, la connexió, no? Teníeu trobades cada X temps, veritat? Com anava tot això? Jo quan vaig començar a fer quedades amb l'Àngela, anar amb l'Àngela era anar així, concentrats, amb colzes a la taula, tota l'estona buscant coses. Ella diu que ella no ha fet res, que ho he fet tot jo sola, però jo no ho crec. Jo crec que la confiança del tutor cap a tu i la comunicació és molt important, perquè sé que si no hagués tingut bona comunicació amb l'Àngela, moltes coses no les hagués fet. Això l'Aula Juan Núñez potser no ho hagués fet amb el seu suport. Si m'hagués dit, li hagués dit la proposta, li vaig dir i em va dir, ostres, sí, Laia, fes o no sé què. I si no ho hagués fet, no... Molt bé. I també dius una cosa interessant, no? És a dir, que en la mesura que tu t'engresques, també engresques el tutor. És a dir, el tutor ja fa la seva feina i la fa molt bé, però si veu un alumne especialment motivat i engrescat, doncs inevitablement tu com a tutor t'impliques més en el projecte. Vull dir que en aquest sentit és molt important també que hi hagi... No has d'esperar que el tutor et faci la feina, sinó que has de tirar tu del carro i llavors encara donar més canya al tutor i t'ajudarà a arribar on vols arribar, no? Malgrat que has fet un treball magnífic, que va rebre el reconeixement del Premi dels Amics del Museu Dalí, no t'estàs dedicant a la història de l'art, que això és com, no diré curiós, però és bo destacar-ho, no? Que a tu t'interessa un altre camp del coneixement, que és la filologia clàssica, però vas fer un treball d'història de l'art. Com ho expliques, això? Aviam, no té per què el TDR és una cosa que tu vulguis estudiar. Jo tinc companys que estaven fent el científic i han fet coses d'història, o gent que estava fent humanitats, coses de ciències, això no es veia tant, però sí que no té gens de relació que el que estiguis fent tingui a veure el que vulguis estudiar. Jo estic fent filologia clàssica, que per qui no sàpigues llatí i grec. Llavors no té gaire relació, potser una mica en l'anàlisi de les obres, posar en relació una mica amb els mites, això sí que tenia a veure. Però no té... Perquè hi havia algun quadre de Juan Núñez que era també una reelaboració d'algun mite i tot això, però és una cosa com petita. Sí, una cosa molt petita. Molt petita, no té una connexió directa. De fet, ho expliques molt bé, no té per què haver-hi una relació. Pot ser-hi, a vegades hi ha gent que sí que fa un treball que està vinculat al que després estudiarà, hi ha gent que a vegades fa un treball vinculat al que després estudiarà i al final el treball diu ja no vull estudiar això perquè ja he vist que no és el que em pensava que era i ho he descobert, i en el teu cas has fet una recerca que no té a veure amb els teus estudis posteriors, però que t'ha enriquit, evidentment, com a persona, com a ciutadana, i t'ha fet descobrir coses, i has fet descobrir coses, no? Jo trobo que això et deu sentir orgullosa, no?, d'haver fet aquesta tasca d'haver posat en valor Juan Núñez, no? Una de les meves tasques era posar en valor en Juan Núñez, llavors també m'alegra bastant que gent sàpiga el seu nom ara mateix, que diguin, ostres, en Juan Núñez era el pintor i professor d'en Dalí. Llavors és una tasca que he complert, i ben satisfactòriament. I tant, i has excel·lit a l'hora de fer-la, no? I de cara als alumnes, que ara es plantegen un treball, home, hi ha molts treballs, heu ja començat a definir el vostre tema de treball, el que voleu fer, però potser ara heu pensat, home, podria fer alguna cosa de Dalí, i com ja hem dit, no ens l'acabarem, Dalí. Hi ha moltes coses per fer sobre Dalí que no s'han estudiat,
Per exemple, Juan Núñez, aquesta tasca que va fer la Laia, i molts d'altres, no? Una petita pregunta en Carles, no? Hi ha aquest premi de treball de recerca, a part del reconeixement que suposa que els amics dels museus Dalí et doni un premi, té un reconeixement, un valor afegit, no? Sí, i aquest any estrenem precisament aquest apartat. Fins ara regalàvem o obsequiàvem a la persona premiada amb un ordinador portàtil, però com entenem que a dia d'avui ja tothom té un ordinador portàtil, el que fem és una aportació econòmica a partir d'aquest any de 600 euros perquè es puguin invertir precisament en els llibres del proper curs, en la matrícula o en allò que el guanyador pugui fer. També té l'oportunitat de gaudir, que és el que li passarà o li està passant a la Laia, durant 3 anys tindrà un carnet per accedir a totes les activitats que fan els amics dels museus Dalí, i això inclou també l'entrada en els museus tantes vegades com vulgui. I a més, el claustre del professorat del centre que guanya també és convidat a fer una visita en el Teatre Museu. Però ja dic, per nosaltres la part més important és aquest suport que li donem a l'estudiant en reconeixement a la seva feina i que creiem que pot ser un impuls per continuar estudiant i desenvolupant la seva carrera. Fantàstic. No sé si els alumnes o el públic en general, no? Evidentment, tenen alguna pregunta per fer-li a la Laia o sobre el procés d'elaboració del que és un treball de recerca, perquè ella ho ha explicat com un projecte molt fluid i fàcil, però no ho va ser tant, va tenir moments de desànim, suposo, no? També? Sí, bueno, aviam, el fet de no tenir informació em va desanimar bastant. Fins i tot els meus pares me deien que què feia, que no trobaria informació, que no sé on arribaria aquest treball de recerca, però jo la veritat és que estava convençuda que trobaria informació, que sabria qui era aquest senyor. O sigui, jo l'havia d'acabar aquest treball de recerca i l'haig de continuar encara més. O sigui que... Fantàstic. Molt bé, molt bé. No, i, en el procés, que és llarg, l'heu començat ara i l'acabareu d'aquí un any, quan lliureu el treball cap al mes d'octubre, no? del 2026, hi haurà moments d'alegries, ostres, has fet una troballa, no? Has trobat això, m'encaixa perfectament, hi ha moments de desànim, i a vegades has de ser una mica perseverant, tossut, no? I dir, no, encara que no me'n surti, vaig per un altre costat a veure si trobo la informació. Vist en perspectiva, ara que ja és, clar, tu ja fa un any que vas lliurar el treball de recerca, no? Quina és la valoració que fas d'aquesta experiència pedagògica, no? Potser al principi deies, quin rotllo fer el treball de recerca, al principi de tot, lògicament, no? Vull dir, ostres, ara haig de fer això, no? Però després de tot el que has fet, dels reconeixements que has obtingut, a més, no? I de tot això, com ho valores? Ho valoro bastant positiu. És que no sabria què dir-te. Jo veient, o sigui, mirant a la Laia de primer de batxillerat, estic com molt orgullosa d'ella, del que ha aconseguit i del que està aconseguint, sincerament. Crec que he fet alguna cosa bastant important i pues, que gent de la meva edat o més gran o més jove pues, conegui aquesta figura, pues, m'enorgulleix bastant. Fantàstic, fantàstic. És a dir, quan vas començar primer a pensar això, no t'imaginaves que arribaries on has arribat. No, gens. Això és el que té la recerca, no? Que comences una mica cegues, a les palpentes, dius a veure on arribarem, i Déu-n'hi-do on has arribat. Vull dir, has d'estar molt orgullosa i satisfeta, no? No sé, insisteixo, no sé si voleu fer-li alguna pregunta a la Laia, potser us fa vergonya parlar en públic o... tot i que sou gent amb poca vergonya. No que sigueu poca vergonyes, però en tot cas, si en algun moment teniu algun dubte, estic segur que m'ho podeu dir i jo li faria arribar a la Laia, perquè ara ella és l'experta en treballs de recerca, perquè els professors, sí, en sabem molt, però és des de dalt, no? Des de la jerarquia, no? Es fa així, es fa allà, però ella us ha explicat què és fer un treball des de la igualtat. Ella és una companya de classe, bàsicament, que fa 4 dies estava començant, primer de batxillerat, ja estava començant el treball de recerca i ha arribat realment a un lloc admirable, no? Segur que alguna vegada esteu pensant, ostres, m'agradaria fer un treball de Dalí. Aneu-hi pensant,
Aneu-hi pensant perquè segur que trobareu, i si no ens podeu demanar ajuda als professors de l'institut, podeu demanar ajuda als amics dels museus Dalí, a en Carles, a la Neida, veritat, i veureu que estareu molt ben assessorats. Us volen ajudar a que descobriu moltes coses. Una d'elles és Dalí, que és un personatge polièdric i extraordinari, no? I que té al voltant seu personatges tan increïbles com en Juan Núñez, no? Abans de donar pas a la regidora d'Ensenyament, la professora Anna Morillas, jo crec que la Laia es mereix un aplaudiment. Si vols pujar, Anna. I jo us he de dir, ho deia Joan Manel, que soc regidora i és cert, però jo bàsicament el que soc professora, i soc professora de batxillerat. I jo, de veritat, he d'agrair a la Laia la manera com ha explicat què és un treball de recerca, com l'ha fet i què indica, perquè ho parlàvem abans de començar. El treball de recerca, quan esteu fent quart, ja comenceu a veure les orelles del lloc. I quan esteu al primer debat ja ho veieu com una llosa que us cau a sobre i diu a sobre de batxillerat, a sobre hem de fer un treball de recerca, per què? No? Per què l'hem de fer? I busca un tema, i treballa, i tinc exàmens, tinc presentacions, i fes treball de recerca. Però fer treball de recerca és una oportunitat, i la Laia ens ho ha explicat molt bé, perquè el treball de recerca, a banda de ser un 10% de la nota final de batxillerat, que és molt, a banda d'això, t'aporta un coneixement de com enfrontar-te davant d'una recerca que si no el féssiu ara, us trobaríeu quan ja estiguéssiu fent, acabant els últims cursos de la universitat. Llavors, com a experiència prèvia, és molt valuosa. I deia la Laia, i estic totalment d'acord amb ella, el que cal és que treballeu o que trieu un tema en el que realment us sentiu còmodes, us agradi, perquè si no es fa molt feixuc treballar sobre una cosa que no t'agrada. Ens podem equivocar i podem canviar de tema i podem canviar de tutor, però sobretot buscar alguna cosa que realment us engresqui i us agradi. El treball de recerca és dur, és complicat per vosaltres, per les famílies, pel tutor que us perseguirà moltes vegades, però veureu que, com diu la Laia, al final és més satisfactori que no pas una altra cosa. O sigui que això és bàsic. I és molt important, perquè deia en Joan Manel, quan nosaltres com a professors us expliquem què és el treball de recerca i fent xerrades, i som els professors que ho estem explicant. Però quan tenim el testimoni d'algú com la Laia, que ho ha viscut en primera persona i que ho acaba de fer, llavors realment és com podeu entendre què implica i què suposa fer un treball de recerca, que és feina i més feina. Llavors, és estudiar, llegir, redactar, equivocar-se, però fixeu-vos on ha arribat i el que ha trobat, que realment val molt la pena. O sigui que si heu triat ja tema o si no l'heu triat, doncs esteu fent primer? Doncs molts d'ànims. I ara permeteu-me, això era com una prèvia, perquè realment t'ho he d'agrair, O sigui, si jo pogués, te portaria cap a l'institut, cap al meu institut, perquè també els expliquessis, perquè val molt la pena parlar a iguals. Els escolteu més amb ells que no pas a nosaltres, moltes vegades. Però ara ja començo per la part més formal, el que jo m'havia preparat és, permeteu-me que comenci agraint als amics dels museus Dalí per la seva invitació a participar en aquesta trobada i sobretot la seva implicació directa en l'educació dels nostres joves amb la convocatòria d'aquests premis de recerca Salvador Dalí juntament amb la Fundació Gala Salvador Dalí. És un plaer compartir amb vosaltres aquest vespre una reflexió sobre la idoneïtat d'escollir Dalí i la seva producció artística com a objecte d'estudi d'un treball de recerca. Un treball de recerca neix sempre d'una pregunta significativa i Dalí, com a figura artística i cultural, ofereix un repertori gairebé inesgotable d'interrogants que conviden a la investigació. Les seves obres enigmàtiques, els seus mètodes creatius i la seva construcció identitària com a personatge públic permeten a l'estudiant explorar qüestions com la funció del símbol, la construcció d'una mitologia pròpia o la relació que estableix entre ciència i art. D'aquesta manera, Dalí esdevé una porta d'entrada natural a un pensament crític, interpretatiu i metodològicament molt rigorós. Una de les grans riqueses de treballar sobre Dalí és el seu caràcter profundament interdisciplinari. La seva producció dialoga amb la història de l'art, amb la psicologia, amb la ciència, la comunicació i la cultura popular.
Això permet als estudiants analitzar la seva evolució estilística i la seva relació amb el surrealisme, estudiar la integració que fa de conceptes científics i observar com utilitzen els mitjans de masses per construir una imatge pública icònica i perdurable. Tot plegat crea un terreny ampli i coherent per a un treball de recerca que respongui als objectius educatius que planteja el batxillerat actual. Cal destacar també una evidència per nosaltres, que Dalí és un artista geogràficament molt pròxim a nosaltres i excepcionalment ben documentat. Catalunya, com ja sabeu, disposa de 3 espais delineants de referència: el nostre teatre-museu, la Casa Museu de Portlligat i el Castell de Púbol, que permeten als estudiants realitzar el treball de camp de primera mà, observar obres originals i accedir a bibliografia especialitzada i fins i tot elaborar entrevistes o diaris d'observació. Aquesta proximitat facilita una recerca més rica, més singular i sobretot més vivencial. Des d'un punt de vista pedagògic, Dalí té un altre avantatge essencial, és que genera un interès immediat. La seva imatge pública entre l'excentricitat i la genialitat i la força visual de la seva obra actuen com un motor de motivació que impulsa els estudiants a endinsar-se en el procés de recerca amb més profunditat i creativitat. I en conseqüència els ajuda a desenvolupar competències claus del currículum: l'anàlisi crític, el rigor metodològic, la interdisciplinaritat i la capacitat de comunicar idees de manera clara i argumentada. A més, la iconografia daliniana, els rellotges tous, els paisatges onírics, la fragmentació del cos, continua plenament vigent en l'imaginari col·lectiu i en la cultura digital contemporània. Això facilita que les noves generacions, vosaltres, s'aproximin amb curiositat genuïna, ja que Dalí aborda qüestions universals com el temps, la memòria, la identitat i els límits entre art i ciència, conceptes que segueixen sent tan actuals com fascinants. Triar Salvador Dalí com a tema de treball de recerca és, per tant, apostar per un objecte d'estudi ric, accessible, interdisciplinari i profundament estimulant. Significa iniciar un itinerari que combina rigor acadèmic, experiència de cap i creativitat. Un itinerari ideal per al creixement intel·lectual que hauria de promoure el batxillerat. Tant de bo vosaltres, joves, estudiants i futurs investigadors, trobeu en Dalí no només un artista excepcional, sinó també un camp de coneixement inesgotable. Moltes gràcies. Bé, doncs, moltíssimes gràcies per la vostra assistència i esperem que d'aquí un any, 2 anys, alguns de vosaltres estigueu aquí explicant el vostre treball de recerca, els alumnes que ara estan fent tercer o quart d'ESO i començaran a fer-lo i tot això. Vull dir que tant de bo hi hagi continuïtat amb aquest camí de recerca daliniana feta des dels alumnes dels instituts de Figueres, un camí que ha obert magníficament la Laia, que crec que es mereix un altre aplaudiment.